Per nosaltres Estal Mobile és una oportunitat única de donar a conèixer la nostra tecnologia i el nostre labor com a empresa catalana. Nosaltres ens dediquem a la intel·ligència artificial aplicat a la telemedicina. Ens aporta donar visibilitat al que fem, conèixer nosaltres també altres models de negoci. La majoria tant de la gent que exposa com de la gent que ve són target nostre. El fet d'estar a l'estand de la Generalitat ens ajuda molt perquè, clar, segurament que com a empresa no podríem estar en un altre tipus d'estand pels costos que té. I estar aquí amb l'ecosistema català ens va molt bé. La Generalitat, evidentment, com a govern, fa el seu rol de facilitadora perquè les empreses tecnològiques tinguin accés sobretot les petites, tinguin accés a poder tenir la mateixa oportunitat que pot tenir una de gran. És dels congressos més importants de l'any per nosaltres. Implica, a part de conèixer totes les noves tecnologies i tot el que hi ha, també donar-nos a conèixer com a startup d'aquí de Catalunya. Un clúster important d'agents d'aquest país que realment poden veure una potència d'innovació i de tecnologia i que junts podem transmetre aquesta força aquí i també arreu del món.